Soc Xavier Pascual, soc primer entrenador del Barça Regal de bàsquet I faig la meva funció des del febrer del 2008. Jo no he fumat mai, però sí que conec molta gent que ho fa, especialment un dels meus millors amics, I també conec gent que ha fet l'esforç de deixar de fumar I que ara són exfumadors. Sé la dificultat que han tingut per fer-ho I ha estat encoratjador veure-ho, que ho han aconseguit. Bueno, estic convençut que totes aquestes figures ara d'assessors personals, tipus coaching, I que t'ajuden cap a un camí amb una conducta que tu prèviament has interioritzat I vols portar a terme, com pot ser deixar de fumar, doncs estic segur que tenir algú al costat que et condueix cap a aquesta línia sense obligar-te a fer-te res, sense obligar que ho facis, però que et condueix, doncs segur que és molt bo per tot plegat, no? Segur que igual que l'entrenador ajuda el jugador en el seu camí de l'aprenentatge a ser millor cada dia, utilitzar les eines d'un entrenador personal que t'ajudi a deixar de fumar, segur que és molt positiu, per tant, és bo aprofitar aquesta oportunitat amb aquest coaching personal que t'acompanyi en el camí de deixar de fumar, que segur que t'ajudarà a interioritzar el mètode I t'ajudarà a interioritzar aquesta força de voluntat que es necessita per aconseguir-ho.